hotels, creuers, vols, cotxes, trens, ferris, visats. ArmagedonTours.com. A la tercera federació, la Rapitenca, que lluita per sortir de la zona baixa de la taula, va aconseguir una gran victòria contra el Girona B, equip al que va superar per 1-0. L'encontre va registrar una bona entrada i va començar amb un equip visitant volcat sobre l'àrea local. Tot i això, els gironins no van marcar i a poc a poc els del Montsià van anar sentint-se més còmodes i van disposar d'alguna oportunitat. La segona meitat va ser trabada, per bé que els dos conjunts van tenir opcions. Al minut 78, un mal rebuig del Girona B el va aprofitar Checkerman per habilitar a Titi, que va superar Lucas amb un xut potent i va anotar el gol definitiu. Cal remarcar que després del debut de Titi la passada setmana, davant el Girona B van disputar minuts les dues últimes incorporacions de la Rapitenca, el lateral dret Mario Hernández, procedent de l'Eivissa, i Brian Hurtado, que havia militat a l'equip rapitenc. Jordi Martín, entrenador del conjunt mariner, valorava el partit. Bueno, la veritat és que cap partit és fàcil, tots els partits són d'infart, llavors pues, bueno, teníem moltes incorporacions noves, aquesta és la realitat. Els entrenos pintava molt bé, però la veritat és que no sabíem com acabaria de sortir en una situació real de partit. La veritat és que estem molt contents del rendiment que han jugat els jugadors i en tot moment sabíem què fer en cada fase i moment del joc, llavors pues, la veritat que molt content i si damunt sumem els tres punts, pues, encara més. D'altra banda, a la primera catalana, el Tortosa Ebre, que rebia el líder Vilanova i la Geltrú, va perdre per 0-2 amb gols de Billy al minut 23 i Codina al 39, però segueix a la zona alta de la taula ja que està realitzant una excel·lent temporada. Per a seva part, l'Escó va guanyar el Sitges per 1-2. Se van avançar els riberencs amb un gol de Càliz al minut 49 i 6 minuts després, Ferran va anotar el 0-2. Els locals van retallar diferències, però el marcador ja no es va moure.